Feu avui, fem una experiència pilot d'informació d'accés a la universitat i ho fem en directe per streaming, amb l'streaming de l'Ajuntament. Estem provant-ho, com que estem a la seu del districte de l'Eixample. Jo soc el regidor de l'Eixample i d'Educació i Universitats de l'Ajuntament de Barcelona. La idea que tenim avui és que aquestes dues persones que ens acompanyen, que són la doctora Pilar Gómez i el doctor Jesús Prujà, són les persones que gestionen la preinscripció universitària i les proves d'accés a la universitat i per tant són dues persones claus en tot el procés que viureu alguns o tots de vosaltres d'aquí no gaires setmanes, d'aquí no gaires mesos, que és tot allò que implica l'accés a la carrera universitària que vulgueu dins el sistema públic universitari. Per tant, és una bona ocasió de tenir-los aquí perquè d'aquí no gaire estaran immersos en tota la dinàmica de preparació de les proves i de selecció i distribució de l'alumnat a les universitats públiques catalanes. Per tant, nosaltres hem ofert la possibilitat en els instituts del districte de poder assistir en aquest tipus de xerrades. Fem una prova pilot, com he dit, ho fem en directe per streaming. Ho penjarem en un site del mateix Ajuntament per qui vulgui tenir-hi accés després per consultar-ho quan consideri oportú, i també us demano que en aquesta sessió informativa, si teniu algun dubte o teniu alguna curiositat o voleu fer alguna pregunta, en un procés que quan s'atansi el moment us generarà en alguns algun que altre estrès, i les vostres famílies també, està bé resoldre-ho una miqueta de temps i anticipadament. Per tant, més enllà d'això, tindrem, suposo, serà una exposició una hora aproximadament, i després podreu fer totes les qüestions, entenc, que considereu. D'acord? Escolta'm, comencem i jo estaré per aquí al costat, per aquí darrere, estaré seguint-vos una mica la xerrada i tal, i després jo me n'hauré d'anar a un altre lloc. Per tant, benvinguts al districte i que vagi tot molt bé. Bon dia a tothom. En primer lloc vull donar les gràcies a l'Ajuntament de Barcelona i al districte de l'Eixample en particular d'haver-nos convidat, d'acollir-nos aquí per poder-vos explicar alguna cosa sobre el procés d'accés i admissió a la universitat, que, com ha dit el senyor regidor, de fet genera incerteses, dubtes, angoixa, però és un procés com una mena d'iniciació, un fer-se gran, i esperem poder-vos acompanyar en tot aquest procés. Distingim sempre sota aquest paraigües de preinscripció 2013 o preinscripció universitària què és accés, què és admissió a la universitat. Entenem, diguem-ne des del punt de vista tècnic, que accés és que cadascú ha de tenir, perquè així ho marca la legislació vigent, uns requisits per poder accedir a la universitat, uns requisits. I una altra cosa és ja quan tenim aquests requisits com desenvolupem el procés d'admissió, que seria ja més concretament la preinscripció, quan ja ens decidim on sol·licitem plaça, cap a on volem estudiar. Però a la prèvia hi ha una sèrie de requisits que ara intentarem dibuixar sumàriament. Tenim tot això, naturalment, deriva o està recollit a partir d'una normativa, d'un decret que recull el que és el batxillerat LOE, que és els que veniu de batxillerat que esteu fent, o després s'han incorporat el procés d'admissió una mica diferenciat per als estudiants de cicles formatius de grau superior. Aleshores, en l'accés a la universitat, això que us deia, quin requisit tinc jo? Què he de complir com a requisit? Aquí, d'una manera sumària, us podeu identificar i trobar els estudiants que veniu de batxillerat o els estudiants que veniu de cicles formatius, però veieu que no són només els dos únics col·lectius que cada any accedeixen a la universitat. Hi ha tot un conjunt de perfils diferents per poder accedir a la universitat. Aquest dissabte hem fet les proves d'accés per als més grans de 25 anys i 45 anys. Les persones que ja tenen una titulació universitària també són un grup, un col·lectiu que accedeix a la universitat. Els estudiants
que procedeixen de sistemes educatius estrangers. I per descomptat, els que són majoria en el sistema, els estudiants de batxillerat, juntament amb els estudiants de cicles formatius. Veieu que aquí, a banda de les etiquetes de color blau que identifiquen els perfils, tenim un color gris en el qual hi ha, per exemple, fixeu-vos els estudiants de batxillerat, PAU més fase general. El que està marcat com a gris vol dir que és una cosa obligatòria, ho hem de fer necessàriament perquè si no, no tenim aquest requisit inicial que us deia d'accés. Mentre que el que tenim marcat en groc, veiem que aquí és la fase específica de les proves d'accés a la universitat, és una fase voluntària i que per tant aquesta és la que ajunta en aquests moments, segons la normativa vigent, els estudiants de batxillerat i els estudiants de cicles formatius. Pel que fa als estudiants de batxillerat, recordeu que aquest requisit d'accés és l'expedient de batxillerat, que compta un 60% sobre una nota que arriba fins a 10, més les proves d'accés a la universitat, que comptarà la nota que tinguem d'aquesta fase general obligatòria un 40%. 6 més 4 fan 10 i per tant és aquesta nota fins a 10. Qui té superada l'ESPAU i per tant té una nota d'accés igual o superior a 5, ha complert el requisit d'accedir a la universitat. Altra cosa serà que en el procés d'admissió, altra cosa serà que pel nombre de places que us oferten en un estudi, pel nombre de persones que demanen d'accedir a aquest estudi, potser no en tenim prou només d'arribar fins a 10. Tots vosaltres sabeu perfectament que ara estem parlant en algunes titulacions de notes que van per sobre de 10 i el famós 14. Perquè diguéssim, la nota base, el requisit base, és el que teniu aquí amb aquesta transparència. Jo també voldria dir el fet que els estudiants que heu de fer la fase general, els que sou de batxillerat, quan diuen és que les PAU amb un 4 s'aproven. Aviam, en realitat les PAU ni s'aproven ni se suspenen. El que nosaltres necessitem tenir és, en la fase general, tota ella en global, un mínim de 4 per poder-ho ajuntar amb el nostre expedient acadèmic. Encara que tinguem un expedient de 10, si no arribem a 4 a l'ESPAU fase general, no se'ns donarà nota d'accés. Entesos? I per tant la nota d'accés, aquesta mínima, és tenir d'aquest conjunt 60% expedient de batxillerat, 40% PAU, arribar com a mínim de 5 cap amunt. I això ja ens dona possibilitat d'accedir a la universitat. Per això és molt important, estudiants de batxillerat, que tingueu present que l'accés a la universitat no són els 3 dies de les proves, sinó és tota la motxilla que porteu en les vostres notes de batxillerat des que vau començar el primer de batxillerat. És aquí on es guanyen aquestes centèsimes o mil·lèsimes que realment després necessitarem. Doncs bé, tenim feta la fase general de l'ESPAU. En paral·lel, què passa amb els estudiants que han cursat un cicle formatiu de grau superior i per tant tenen el títol de tècnic superior, formació professional, ensenyaments artístics, ensenyaments esportius? Recordeu la primera transparència, només teníem una etiqueta de color groc, poden fer, si volen, una fase específica de l'ESPAU, també perquè per saltar, si cal, en els estudis que volen cursar, del 10 o simplement de millorar la nota que tinguin del cicle formatiu, millorar aquesta nota. Però no és obligatori fer les PAUs per als estudiants de cicles formatius. Els estudiants de cicles formatius de grau superior, com a titulats tècnics superiors, tenen accés a la universitat. Tenen accés a la universitat i tenen accés a la universitat pel fet de tenir aquest títol. És a dir, des de qualsevol família de formació professional, des de qualsevol títol de tècnic superior, podem accedir, podem sol·licitar plaça a qualsevol estudi universitari. Naturalment, si ens examinem de fase específica de l'ESPAU, podem millorar la nostra nota i tenir una nota d'admissió ponderada. Tornem a batxillerat. Des de qualsevol modalitat de batxillerat, tothom ha de fer l'ESPAU i des de qualsevol modalitat de batxillerat podem anar a qualsevol estudi de grau. És a dir, un estudiant de ciències pot sol·licitar plaça, de batxillerat científic em refereixo, pot sol·licitar plaça a graus universitaris que estiguin col·locats a la branca de ciències socials o jurídiques, o un estudiant d'un batxillerat d'arts o d'humanitats pot sol·licitar plaça en una enginyeria o en una arquitectura. I això ho dic com a referent i com a marc general. Lògicament, els estudiants
han triat, han fet una opció de batxillerat, que són la que ja els acompanya, o l'opció de batxillerat, la que d'alguna manera és la que, per les seves preferències, per les seves aptituds, per les seves orientació de futurs estudis universitaris, són les que guarden correlació. Però teòricament el fet de no haver cursat un determinat batxillerat no és obstacle per no poder-nos enfrontar en tot el ventall d'estudis, de graus que ofereix la universitat en aquest moment. Per repassar-ho, si vosaltres sou estudiants de batxillerat, això ho sabeu, però així on estem situats, això, a 29 d'abril, a un mes i mig de les proves, tenim unes proves que cadascú ha dissenyat el seu model de prova. El seu model de prova em refereixo a que llevat d'unes matèries concretes que tothom fa, en realitat, bona part de les proves d'accés a la universitat, cada estudiant, cada persona, la defineix i tria aquelles matèries que considera més oportú, o bé pels seus futurs estudis universitaris, o aquelles matèries que realment en les quals se sent més segur, més còmode, li agraden més, etc. Cada cas és cada cas concret. Per tant, aquí s'ha complicat, diguéssim, una mica, en el sentit de que podeu trobar molta informació, podeu trobar us poden orientar els vostres tutors, podeu demanar consell, parers, estudiants que ja estiguin a la universitat, però en realitat no hi ha un patró fix per dir, has de fer necessàriament això, perquè ens trobem que estudiants que estan fent el mateix en el centre de secundària i volen arribar al mateix lloc a la universitat, ho poden fer amb examinant-se de matèries distintes o fins i tot per vies distintes, perquè un pot anar primer a fer un cicle i després va a la universitat, etc. Per tant, és molt important tenir controlada la informació, però en definitiva aquest estrès que s'anunciava a l'inici de la sessió, ho dic així entre cometes, aquest estrès també és perquè en realitat heu de prendre una decisió personal i una decisió que és important prendre-la seriosament, però que sempre és reconduïble. Mentre que, per guiar-me a l'última de les bandes que teniu en pantalla, quan entrem, si volem fer fase específica, tant estudiants de batxillerat com estudiants de cicle formatiu, aquí sí que hem de tenir en compte de triar assignatures que ens vinculin al grau, perquè si no estan directament vinculades al grau, si estan dins de l'àmbit del grau que volem estudiar, tampoc no ens ajudaran, no ens seran tingudes en compte per aquesta millora de nota. La fase general de les PAU són 5 exercicis: llengua catalana, llengua i literatura catalana, llengua i literatura castellana, matèria de modalitat comuna a triar entre història o filosofia, llengua estrangera i una matèria de modalitat. Fixeu-vos que obligatòriament, què fa el conjunt dels 25.000 i escaig persones que fan cada any les PAU? L'únic que fan segur és llengua castellana i llengua catalana, perquè llengua estrangera cadascú tria la que hagi estudiat o de la qual vulgui examinar-se, francès, anglès, alemany, italià, o uns estudiants opten per fer filosofia, altres estudiants opten per fer història, o bé en la matèria de modalitat podem triar qualsevol matèria de modalitat. En aquest model és important tenir en compte que fins i tot una matèria que no haguem cursat en el batxillerat, que això es dona en molt pocs casos, però existeix la possibilitat, ens podem examinar. Nosaltres no anem a controlar que vosaltres, si us voleu examinar de biologia, hagueu cursat biologia. Imagineu-vos que sou un estudiant de batxillerat que heu fet el batxillerat d'arts o batxillerat humanístic i de repent, o perquè un pot veure les coses d'una altra manera, considera que vol fer una titulació d'àmbit de la salut. Per què no? Doncs no està condemnat a no poder-ho fer. Es tractarà de que, si vol tenir nota que li garanteixi una plaça amb uns estudis de salut, fisioteràpia, infermeria, medicina, és igual, qualsevol cosa, doncs si s'examina de les PAU de matèries que vinculin, biologia, química, física, i s'ho ha preparat pel seu compte, ningú li impedeix de fer aquest procés. La fase general, el que és important és que sempre és un paquet. A les PAU vosaltres feu les PAU, entre el 85 i el 90% de les persones que s'examinen les aproven amb nota suficient. Després el senyor Prugell us explicarà que els percentatges de persones que tenen plaça en primera preferència també és important, però imagineu-vos que no ens hem quedat satisfets amb la nota i volguéssim mai repetir les PAU. La fase general sempre és un paquet, s'ha de repetir el conjunt de les 5 matèries.
Si vosaltres en un altre any us torneu a examinar de l'ESPAU, al setembre us examineu de l'ESPAU i en aquesta fase general traieu més nota que la que heu tret al juny, sempre es té en compte la millor nota. Si traieu menys nota, doncs us quedareu amb la que ja teníeu. Però no podeu en les matèries que formen part de la fase general decidir que milloreu nota fent anglès o fent només història o fent només llengua catalana. La qualificació d'aquests 5 exercicis, que per això són sempre un paquet, és una qualificació aritmètica entre els 5 exercicis. I recordeu el que us deia abans, que d'aquests 5 exercicis, aquesta nota mitjana dels 5 exercicis, hem de tenir com a mínim un 4 perquè puguem compensar-la, perquè puguem ajuntar-la al nostre expedient de batxillerat. Un cop hem superat l'ESPAU, que tenim aquesta nota ara que ja anomenem nota d'accés, expedient de batxillerat més PAU, igual o superior a 5 punts, aquesta nota té validesa indefinida. I per tant, mentre nosaltres no la modifiquem perquè l'haguem millorat, perquè encara que ens tornéssim a examinar, si és més baixa, sempre tindrem aquesta nota sempre ens acompanyarà ja de per vida a nosaltres, en aquesta fase general. Aleshores ve la següent fase, diem nota d'admissió ponderada. Quan diem ponderada, les taules de ponderació, que segurament tots heu consultat i heu vist, que si 0,1, 0,2, què vol dir? Això ja entraríem en el que és pròpiament fase específica de l'ESPAU, on vosaltres us podeu examinar de fins a 3 matèries de modalitat, tant els estudiants de batxillerat com els estudiants de cicles formatius. Fins a 3 matèries. D'aquestes 3 matèries us triaran al moment de l'assignació de plaça i en funció de les vostres sol·licituds de plaça aquelles 2 matèries que us hagin donat millor nota ponderada. No vol dir que tothom s'hagi d'examinar de 3 matèries, podeu examinar d'1, de 2, de 3. A diferència del que passa a la fase general, que si deixeu de fer un exercici de la fase general queden anul·lades les proves, si el deixeu de fer, si teniu un 0, que segurament no serà el cas, si teniu un 0, això compensa en la fase general. Mentre que a la fase específica vosaltres podeu haver-vos matriculat de 3 matèries. Si finalment només en feu una, només tindreu una matèria per jugar amb la nota d'admissió, però això no afecta les altres matèries. Si en feu 3 i una no arriba a 5, no passa res. Jo tinc un 10 de biologia i un 0 de llatí, doncs continuo tenint sempre un 10 de biologia. El llatí no em servirà per a res, és com si no hagués fet la prova. Si tinc un 0 o si tinc una nota inferior a 5. Són matèries que es puntuen com totes les matèries de 0 a 10, el que és la correcció de l'examen, però perquè jugui en aquest sistema de nota d'admissió ponderada, perquè jugui ha de tenir una qualificació igual o superior a 5. El 0,1 o 0,2, què val? Com pondero? Fixeu-vos que el famós 14, d'on ve el famós 14? Seria una persona que hagués tingut de nota d'accés, batxillerat més PAU, un 10, que faci les 3 matèries o 2, però que les 2 matèries que li ponderem en el procés d'admissió ha tret també 2 10 i que s'escau a més, que són matèries que ponderen 0,2. 0,2 per 20 és el que ens dona aquests 4 punts. Entesos? Aleshores després ja concretarem més què vol dir 0,1? Doncs totes les matèries que estan vinculades a una branca, matèries de batxillerat que estan vinculades a una branca, sempre ja tenen 0,1. Són les universitats, el conjunt de les universitats, les que per a cada grau han decidit quines matèries poden ponderar 0,2. I aquells graus que són idèntics, que es diuen de la mateixa manera, en el conjunt de les universitats públiques i de les universitats que van al sistema que van a la preinscripció, ponderen sempre el mateix, com haureu pogut comprovar en les taules de ponderació. L'ESPAU, 2 convocatòries. La convocatòria ordinària és la que es fa el mes de juny, la convocatòria extraordinària és la del mes de setembre. Això com a resum, la fase general té validesa indefinida. La fase específica, les matèries es puntuen separadament. I nosaltres podem millorar fase general, podem millorar fase específica. Fixeu-vos que amb aquest sistema, estudiants de batxillerat, llevat que potser per la raó que sigui la nota d'accés, la nota base sigui una mica justa, normalment el que feu quan voleu millorar la vostra nota d'admissió a la universitat és jugar o repetir matèries de fase específica perquè
focalitzada en els estudis i podeu triar de fer només una, només dues, només tres. Ara bé, tingueu en compte que millorar no vol dir necessàriament haver de tornar a fer exactament el mateix. Jo em puc haver examinat el juny del 2013 en fase específica de biologia i química, només de biologia i química, i per la raó que sigui, perquè vull canviar d'estudis, perquè m'he quedat una mica curt, etc., al setembre o al juny següent vull millorar. Doncs puc tornar a repetir biologia, si vull, o puc examinar-me de química i matemàtiques. I química i matemàtiques són notes que tinc portades a la meva motxilla. Després també una pregunta que acostumeu a fer, o un dubte que hi ha, és a dir, no és que jo tinc fase general aprovada o vaig fer només fase general i com a matèria de modalitat dins de la fase general vaig posar biologia. I ara jo vull anar a fer biologia humana, i m'interessaria molt perquè això em pondera bastant, etc. Mentre no sigui en la mateixa convocatòria, encara que vosaltres haguéssiu fet, posem per cas biologia, en la fase general, en convocatòries posteriors, aquesta matèria de modalitat la podeu examinar com a fase específica. Per tant, com és lògic, l'única cosa que és incompatible és que simultàniament en una mateixa convocatòria feu un examen de grec, per exemple, i diguéssiu, no, vostè me'l compti, sisplau, com a fase general i com a fase específica. Ja veieu que això no pot ser, hem de triar. Hem de triar perquè vosaltres, estudiants de batxillerat, que heu fet ara la prematrícula, a finals de febrer, principis de març, recordeu que heu tingut l'opció de triar fins a 4 matèries de modalitat. I serà en el moment que feu la matrícula, quan ja hagueu obtingut el títol de batxillerat, que decidireu quina poseu a la fase general i quines i quantes matriculeu de fase específica. Repeteixo, en el benentès que de fase específica podem matricular-ne 3 i no anar a les matèries de fase específica, o anar només a una. Això ho decidiu vosaltres. Això ja ho hem comentat, és el fet que la fase específica no té un nombre fix d'exercicis, i el que és important és que cada matèria ha d'estar superada amb 5 o nota superior a 5 perquè puguem multiplicar-la per aquests factors de ponderació, segons es caigui, que sigui 0,1 o 0,2. Un cop vosaltres heu fet els exàmens són el dia 11, 12 i 13 de juny, les notes les coneixereu, si tot va bé, tot el procés, el 28 de juny les podreu consultar per internet, el dia 1 de juliol us donaran les qualificacions en el vostre centre, és a dir, la documentació, les paperetes pròpiament dit, i aleshores podem entrar en el procés, com qualsevol examen, en el procés de revisió. La revisió, tingueu en compte que té dues modalitats distintes, el que s'anomena doble correcció i el que s'anomena reclamació. És a dir, sobre un mateix examen no puc demanar les dues coses. He de decidir, si no estic conforme o em sembla que no està ben puntuat l'examen de matemàtiques, he de decidir si vull que l'examen de matemàtiques me'l tornin a corregir, i això seria doble correcció, o vull simplement que es comprovi que realment no hi ha hagut cap problema de tipus tècnic, que està ben sumat, que està tot ben corregit, pot haver alguna errada, i això seria una reclamació. Estem parlant, com a exemple, sobre l'examen de matemàtiques. Ara, jo com a persona puc decidir que sobre l'examen d'anglès demano reclamació, que és aquesta part de comprovació tècnica, estrictament, i per tant mai no podreu baixar la nota que ja teniu, mentre que puc decidir que en paral·lel a l'examen d'anglès reclamació, de l'examen de física demano una doble correcció. Tingueu present que doble correcció implica tornar a corregir l'examen i la nota resultant és la mitjana de les dues qualificacions, i per tant això pot ser a la alça o pot ser a la baixa. Per tant, com que els criteris de correcció són públics, abans que vosaltres demaneu també la doble correcció i reclamació, podeu veure i heu de reflexionar, no es tracta de dir, bueno, com que tinc un 4,5 i si és fase específica i per dir alguna cosa, o tinc un 4 i com que si no tinc un 5 no em serveix, doncs això demano que m'ho revisin per si de cas. Heu de ser conscients de l'acte administratiu i del que esteu fent, que ha de ser una cosa mínimament fonamentada. El calendari, aquí potser es veu petit, però vosaltres el calendari, jo només em voldria, ja a les alçades que estem, fixar-nos en dues coses. El calendari, fixeu-vos, els estudiants de batxillerat, heu fet la prematrícula
i serà entre el dia 23 de maig i 3 de juny que heu de formalitzar la matrícula. Estudiants de batxillerat. Formalitzar la matrícula vol dir això que us he dit abans, triar quines matèries de les de modalitat posem en fase general, en fase específica i fer la matrícula, formalitzar la matrícula i fer el pagament dins d'aquest termini, abans del dia 3 de juny, perquè vosaltres ja tindreu les qualificacions. Què passa amb els estudiants de cicles formatius? Amb els estudiants de cicles formatius vosaltres no heu fet res fins ara perquè, com hem dit al principi, en el moment que vosaltres teniu el vostre títol ja de titulat tècnic superior podeu anar a la universitat, però si sou estudiants de cicles formatius que penseu i valoreu la possibilitat de fer fase específica de l'ESPAU, serà entre els dies 15 i 21 de maig, quan heu de fer la matrícula, formalitzar la matrícula, triar quantes i quines assignatures, evidentment només de modalitat, heu de fer i fer el pagament abans d'aquest dia 21 de maig. Fixeu-vos que abans del dia 3 de juny, els que encara esteu cursant ara un cicle formatiu, el vostre centre us ha d'acreditar que realment ja esteu en condicions de poder fer aquestes proves. Però és evident que vosaltres abans del dia 3 de juny, si encara esteu a les aules o esteu en un centre o esteu fent les pràctiques cursant aquest cicle formatiu de grau superior, encara no teniu el títol. Els que esteu encara ara a les aules fent el cicle formatiu, serà abans que acabi el període de preinscripció, que això és a principis de juliol, com a continuació s'explicarà, doncs heu de portar ja la vostra qualificació, perquè recordeu que com a estudiants de cicles formatius, quan acabeu el cicle formatiu us donaran una nota, 8.740, que és la vostra nota d'accés. Si a més heu fet proves, se sumaran les notes de la fase específica. Però per fer les proves, per poder anar a examen el dia 11, 12 i 13 de juny, abans del 3 de juny heu d'acreditar que ja heu acabat tota la part teòrica d'aquest cicle. Pel que fa al moment de les qualificacions, pel que fa al moment de tenir les notes, pel que fa al procés de revisió, pel que fa al procés de preinscripció, el calendari tant dels estudiants de cicles formatius com de batxillerat és exactament el mateix. Per tant, com a resum, 11, 12 i 13 de juny fareu proves, la convocatòria de setembre és 3, 4 i 5 de setembre. No he posat o no he entrat en detall del calendari, això està a la pàgina web de les proves, el calendari de matrícula de setembre, per si algú li interessa o vol fer alguna prova o té la necessitat o no les fa al juny, per exemple, de cicles formatius no les feu al juny i les feu al setembre de cara a l'any vinent, etc. Doncs la matrícula es fa la tercera setmana de juliol, per fer les proves al setembre. Naturalment, tot aquest procés, els de batxillerat ja hi heu entrat per fer la prematrícula, tot això es fa a través del portal AccessNet. La matrícula, la consulta del lloc d'examen, la preinscripció, la consulta de l'assignació de plaça, etc. I aleshores ja anem a ser admesos a la universitat. Hola, bon dia a tothom. Em dic Brujà. Primer de tot, com mana el protocol acadèmic, donar les gràcies a l'Ajuntament de Barcelona per haver-nos convidat i al seu regidor d'universitats per haver-nos fet la presentació i a vosaltres per ser aquí, que sense vosaltres no hi hauria conferència, encara que estaríem a streaming, no hi hauria conferència pròpiament. A veure, el que és l'admissió és allò que us dona plaça, és on aconseguiu la plaça universitària. Llavors, primera cosa que heu de tenir molt clara, tots els que estigueu a segon de batxillerat heu de fer l'ESPAU. Pels que vulgueu anar a la universitat és obligatòria, però els que no hi vulgueu anar jo penso que també hauríem de dir que és gairebé obligatòria. Penseu que cada any em trobo gent que va fer el batxillerat fa 2 o 3 anys i que no pot entrar a la universitat perquè ara hauria de fer les proves d'accés a la universitat. Una persona que ha fet batxillerat no té cap altra entrada que fer les proves d'accés a la universitat, cosa que us quedi molt clara. Si no és obligatori, és necessari. Per tant, la conclusió que heu de treure, porteu molts anys fent exàmens, molts, i el batxillerat encara més, per tant, no ve d'un dia o ve de 2 dies, ni ve de 3. Al mes de juny aneu a fer l'ESPAU i aproveu-les. 9 de cada 10 estudiants les superen. Per tant, segur que vosaltres sereu aquest 9 de cada 10. Conclusió, les PAU són obligatòries a efectes vostres. Qualsevol estudiant que ha fet batxillerat són obligatòries.
podeu pensar, no, és que jo me'n vaig estudiar a l'estranger, és que jo vull fer cicles. És igual, les PAU haurien de ser obligatòries perquè no caduquen. Els estudiants que fa 38 anys van fer les primeres PAU, avui en dia encara els serveixen. És aquesta fase general del 5 al 10. La que sí caduca és la fase específica, i aquesta, si voleu, si heu decidit fer altres coses, la salteu. Però les PAU és com a carnet d'identitat, el tindreu tota la vida. Val? Com hem dit, a l'admissió ja entra en joc la fase específica per arribar a la nota ponderada. Aquí hem creat el verb ponderar, abans no existia, ara jo pondero, tu ponderes, ell pondera, anar seguint, i a més s'està fent molt popular perquè depèn del que vulgui fer, pondera una cosa o pondera una altra, com veurem. Tot això arriba a la universitat i el que intentem fer amb la preinscripció és ajustar al màxim l'oferta i la demanda, és simplificar-vos la vida. Abans que existís la preinscripció, penseu que si vosaltres teníeu pensat anar a 4 o 5 centres, havíeu d'anar a cada un d'aquests centres a demanar admissió. I si us la donaven, potser us la donaven a tots 5 o a cap. Llavors les places no s'aprofitaven suficientment. Del verb ponderar, què heu de saber? Heu de saber que els graus universitaris estan agrupats en 5 branques, que són aquests colors que hi ha aquí a la pantalla, que són arts i humanitats, ciències, ciències de la salut, ciències socials i jurídiques i enginyeria i arquitectura. Tots els estudis universitaris es diuen grau. Grau en enginyeria, grau en història, grau en dret. És allò que ens marca l'espai d'educació superior europeu. Tots es diuen grau. I tots els graus estan en una d'aquestes branques universitàries. Pel sol fet de crear un grau, de descriure en una branca, i el fet d'estar escrit en una branca en pondera unes assignatures. Agafem com a exemple ciències de la salut. Hi ha 5 assignatures que ponderen. Ciències de la terra, ciències de la terra, biologia, física, química i matemàtiques. Aquestes són les 5 assignatures que ponderen. Llavors dependrà 0 o 0,2 depenent de la carrera que voleu fer d'aquesta branca de coneixement. Però són les úniques 5 assignatures que ponderen. Si en feu una d'aquestes 5, teniu garantit un 0,1. Llavors, a Catalunya vam acordar que un grau que tenia la mateixa denominació que un altre ponderaria de la mateixa manera, cosa que va costar molt posar d'acord totes les universitats, perquè en grau en medicina, per exemple, unes volien que ponderés física i les altres volien que ponderés matemàtiques. Doncs si vosaltres mireu el grau de medicina, veureu que les 3 assignatures que ponderen són biologia, física i química. Són les 3 assignatures que ponderen 0,2. Les altres 2 ponderen 0. L'altra cosa que també vam intentar és que hi haguessin 3 assignatures per cada grau que ponderessin 0,2, perquè tinguéssim com a mínim, perquè tinguéssiu varietat d'elecció. Com a mínim vam intentar que hi haguessin 3 assignatures que ponderessin 0,2. Hi ha alguna excepció, però la majoria són 3 o més assignatures. I en funció de la branca de coneixement que estigui la carrera que voleu estudiar, com veureu després, ponderaran les assignatures. Mireu, la primera transparència molts de vosaltres ja no us en recordeu, però era una transparència on hi havia normes legals, hi havia reglaments, BOEs, DOCs, etc. Perquè l'accés a la universitat i l'admissió és molt complex, per això us fem un resum avui. Això ve marcat per una sèrie de DOCs i BOEs que al final el que diu és que hi ha una fórmula pels alumnes de PAU i una fórmula pels alumnes de cicles formatius. La fórmula de PAU és, com us hem anat dient tota l'estona, el 0,6 de la mitjana de batxillerat més el 0,4 de les proves de PAU, més la ponderació de l'assignatura 1 més la ponderació de l'assignatura 2. Això per anar fins a 14. D'acord? Però a més, en el BOE, el novembre del 2008, es deia que quan comencéssim les ponderacions, el juny del 2010, es aniria a la mil·lèsima con 2 decimales. A la mil·lèsima con 2 decimales. Algun de vosaltres hi feu cara rara i ben fet, perquè els matemàtics van pensar això és l'enigma del segle XXI. El ministre ha trobat un sistema per anar a la mil·lèsima con 2 decimales. El BOE va trigar 6 mesos a publicar una correcció d'errades. Van dir a la mil·lèsima con 3 decimales. I els matemàtics van quedar molt xascats perquè, esclar, s'imaginaven que era un gran enigma i era un error. Però això implica a moltíssima gent. Penseu que amb una centèsima a Catalunya ens hem trobat que hi ha 250 persones que volen entrar a la mateixa carrera i amb una mil·lèsima raro és que n'hi hagi més de 5 o 10. I això era molt important perquè hi havia universitats que pensaven que volia dir la centèsima i universitats que pensaven que volia dir la mil·lèsima. Al final les notes, com veureu després, van a la mil·lèsima.
Pels estudiants de cicles formatius els diu el mateix, els diu la mitjana de l'expedient, i aquesta sí ja va a la mil·lèsima, més la ponderació de l'assignatura 1 més la ponderació de l'assignatura 2. Però els estudiants de cicles formatius tenen una nota a l'acabar el cicle, i aquesta ja els hi serveix sense proves per entrar a la universitat. Val? Després, el tema de les ponderacions. El tema de les ponderacions es troba a internet. Hi ha un arxiu en el vostre class que està publicat des del juny del 2010. O sigui, quan vau començar batxillerat ja estava publicat, ja sabíeu el 2013 que es ponderaria. Ja ho sabíeu. Només hem afegit les carreres que s'han fet noves i algunes carreres que s'han posat simultàniament, per exemple, dret i administració i direcció d'empreses. Però les ponderacions no s'han tocat. El que ponderava 0,1 pels alumnes del 2013 al 2010 continua ponderant 0,1 i 0,2 exactament igual. O sigui, fa 3 anys que les ponderacions estan publicades. Quan vau començar batxillerat, vosaltres ja sabíeu què us ponderaria. I ho fem en prou temps perquè els estudiants de segon d'ESO puguin també mirar-s'ho. Algun centre ens ha demanat que ens iria bé tenir-ho per segon d'ESO i per això ho fem en temps suficient. Ara, avui, ja estan publicades els del 2015. Una cosa que heu de saber de les assignatures ponderables. A Catalunya hi ha 20 assignatures que el Departament d'Ensenyament diu que podeu fer el batxillerat i que per tant serveixen per les PAU. 20 matèries. 20 matèries. Però a l'estat espanyol n'hi ha 30. Totes les matèries que s'han de ponderar però no es fan a Catalunya ponderen 0,1. No n'hi ha cap que ponderi 0,2 per a les universitats catalanes. Però si vosaltres aneu a fora, us podeu trobar que les ponderacions són diferents. Si voleu fer medicina a Madrid, us podeu trobar que les ponderacions són diferents. Una altra cosa que fem a Catalunya és que tot pondera 0,1 o 0,2. Ni 0,17, ni 0,15, ni 0,13, això que podríem fer-ho, perquè vam pensar que no aportava res al sistema excepte complexitat, i és prou complex. Totes ponderen 0,1 o 0,2. I heu de saber que fora de Catalunya hi ha 10 matèries més que algunes universitats fan i que les altres no. Ho dic perquè alguns de vosaltres s'han anat a fora i després ens truca dient que la matèria tal que aquí no feu allà pondera. Bueno, però segur que hi ha una matèria de les vostres que també pondera. Segur. Val? Pel que fa al tema dels intervals, és una cosa que heu de tenir en compte de cara una mica a perdre la por escènica. Més del 75% dels estudis s'entra amb un 8 o menys. Un estudi que s'entra amb un 5 i que fa anys que s'entra amb un 5, que vol dir que hi ha places per tothom, no cal que es faci la fase específica. Si jo vull anar amb un estudi que la nota de tall és un 5, no cal fer la fase específica, només cal superar la fase general. A partir de 8, home, és recomanable fer la fase específica. I per descomptat els que tenen menys de 10, sense fase específica no entres. Per entrar a Medicina a Catalunya cal tenir la fase específica. I aquí veieu que hi ha 8 estudis que tenen nota de tall a més d'un 12 a l'inici. Al final no, però hi ha 8 estudis que tenen nota de tall a l'inici. Aquests 8 estudis són aquests d'aquí. Fixeu-vos que excepte Medicina són estudis amb molt poques places, són estudis de prestigi que se'n diu. Física i Matemàtiques n'hi ha 2, el de l'UB i l'Autònoma. Són estudis molt durs, conec gent que hi estudia i es veu que una de les seves competicions favorites és a veure qui treu més excel·lents. És una competició molt forta i està molt bé, és molt estimulant, però és una competició molt forta. Però a Medicina també cal notes molt elevades. Fixeu-vos que la nota d'inici i la nota de final és diferent. El primer estudi, Física i Matemàtiques, nota d'inici 11.544 i la nota al final és un 12.358. Ha baixat. Sempre la nota de tall al final ha d'haver baixat una mica o quedar-se igual, no pot haver pujat. Les notes de tall de l'inici al final sempre baixen, quan després fem la simulació d'una assignació de places veureu el per què. I aquestes són les 8 assignatures, les 8 carreres que tenen més nota de tall, la nota de tall superior a Catalunya. Una altra possibilitat que heu de saber que tenen els estudiants de cicles formatius de grau superior és la convalidació de notes. La convalidació de matèries. Si jo faig un cicle formatiu, que és després del batxillerat, que normalment és de 2 anys, però també n'hi ha algun d'un, quan després vull anar a la universitat, pot ser que alguna cosa se'm convalidi. És una altra possibilitat que tenen els estudiants de cicles. Hi ha carreres que arriben a convalidar fins a gairebé un curs sencer, perquè la similitud entre el cicle i el que es fa a la universitat és molt gran. És una altra possibilitat que tenen els estudiants de cicles. I ara veureu un exemple del que seria la nota d'admissió, la nota d'accés per una banda i la nota d'admissió per l'altra. Fixeu-vos a sota que és un estudiant que vol fer odontologia.
A odontologia ponderen les mateixes coses que per fer medicina. Per tant, el que explicaré serveix per odontologia, no serveix per geografia i història, no serveix per filologia. Un estudiant que, mireu mà esquerra, de batxillerat, que té una nota mitjana del batxillerat, un 9. A les proves d'accés li baixa una mica una nota, i queda amb un 8,75 de mitjana, que està molt bé. Per tant, la nota d'accés, ponderant el 0,6 i el 0,4, li queda un 8,900. I aquí sí, a la mil·lèsima con 3 decimales. Fixeu-vos el detallet, que primer va amb 2 decimals i després va amb 3. Per tant, 8,900. Si no fa res més, fase general, 8,900, que està molt bé. Un estudiant de cicles formatius fa el cicle formatiu, el que vulgui, no té importància, el que vulgui, i també acaba traient un 8,900, també amb 3 decimals. Per tant, si cap dels dos fa res més, la nota per entrar a la universitat serà d'un 8,900. Però com que volen fer odontologia saben que cal normalment més d'un 10. I tots dos han decidit examinar-se de les mateixes assignatures. Química, biologia i física. Química, biologia i física. Fixeu-vos que a física li pondera un 0,1. Física pondera 0,1. Amb aquest 0,1 fem la ponderació i li surt un 0,650, perquè la nota original era més alta. Però com que un cop feta la ponderació li queda més avall, no li tenim en compte. Agafem les dues millors notes. Les dues millors notes. Caldria afegir aquí que algú podria preguntar per què s'ha examinat de física. Perquè va pensar que si alguna de les altres dues punxava, preferiria que li ponderés 0,1 que no pas que no li ponderés res. D'acord? Això és important. Vosaltres us podeu examinar un màxim de 3 matèries. Podeu fer-ne dues o podeu fer-ne una. Si us decidiu examinar, examineu-vos quan tingueu clar que porteu bé la matèria, perquè per no treure un 5 potser no val la pena. Hi ha un altre exemple que seria educació infantil. No hi entraré en profunditat, però veureu que literatura catalana pondera 0,2 i grec pondera 0,1 per educació infantil. Evidentment no seria el mateix, com he dit abans, per història, o no seria el mateix per odontologia, per descomptat. A odontologia no li ponderarien cap de les dues matèries. Per tant, si algú volgués fer odontologia, no cal que s'examini de literatura catalana ni de grec perquè no li ponderen, com a fase específica. Evidentment, sí que ho podria passar a la fase general. D'acord? Això és molt important que ho tingueu clar, perquè això els vostres tutors us poden orientar, us poden aconsellar, però al final qui pren la decisió sou vosaltres. Heu fet una prematrícula que després en la matrícula final podreu jugar una mica amb les assignatures que heu posat i de moment heu de pensar molt bé què fareu. Entrem ja en fase de preinscripció. Què és la preinscripció universitària? La preinscripció universitària és l'art de donar places en aquestes 8 universitats. 7 públiques, i aprofito per dir que la Pompeu Fabra és una universitat pública, i la Universitat de Vic, que és privada. Està en el procés de preinscripció perquè els rectors de la resta d'universitats van acceptar que estigués en el procés de preinscripció. I per això fem la preinscripció de les 7 universitats públiques i la Universitat de Vic. No fem la preinscripció de les universitats Ramon Llull, com sabeu, uns centres de prestigi com ESADE, el Químic de Sarrià, la Salle o Blanquerna, ni la Internacional de Catalunya ni de l'Abat Oliva. Si algun de vosaltres té interès en anar amb una d'aquestes 3 privades, s'ha de posar en contacte amb elles, que ja han començat a fer la fase d'admissió. Fan proves especials, fan entrevistes, etc. I llavors hi ha la Universitat Oberta de Catalunya, que és una universitat no presencial. És una universitat no presencial. Es fa per internet, bàsicament, evidentment cal de molta constància, els exàmens sí, són presencials. No us feia il·lusions que els exàmens són per internet perquè encara no han trobat el sistema. Els exàmens vas un dia a un lloc i et fan l'examen en allà. D'acord? I aquestes són les 7 universitats públiques de la Universitat de Vic que entren a preinscripció, les altres no. Un tema que és actualment molt important, que és el tema de la terminologia. Els vostres professors, que són professionals que tota la vida se la passen estudiant, parteixen de la base del que coneixien més, que és quan ells van estudiar. I llavors la terminologia de quan nosaltres estudiàvem és diferent ara amb els graus. Per exemple, mestre, com a tal, ja no es diu mestre, es diu educació. Educació primària o educació infantil.
Però des del 2010, si vosaltres busqueu a Google mestre d'educació primària, us trobareu que amb una plana que diu aquesta titulació ha estat canviada pel grau en educació primària. Per tant, mestre, ni educació física ni llengua estrangera no existeix. El mateix passa bastant amb les filologies, excepte una universitat, que ha acceptat també canviar el nom si cal. Les filologies ja no existeixen, són estudis més específics que es diuen estudis o llengua i literatura. Filologia com a tal, com veureu, excepte una universitat, ja no existeix. I el mateix passaria en biologia. Biologia sí que existeix el nom, però s'ha fragmentat amb 6 altres noms: biologia humana, ambiental, biomèdica, genètica, microbiologia i bioquímica i biologia molecular. Si algun de vosaltres vol fer biologia, potser haurà de posar primer biologia, però després, per si un cas, posar alguna d'aquestes altres especialitats. Són especialitats de biologia. I perquè veieu un exemple del que abans haguessin dit una especialitat de la filologia i que ara són carreres des de primer, el grau en estudis literaris de l'UB, que explica al web què és. Hem fet una petita reducció perquè el grau en llengües aplicades de la Pompeu, si no recordo malament, tenia més d'una plana de l'explicació del que era. Hem fet una petita reducció. M'agrada perquè alguns estudiants saben molt clar que volen fer graus en llengües aplicades, cosa que està molt bé. Que tingueu tan clar que us voleu dedicar a aquesta part de la ciència està fantàstic, però a vegades costa arribar a tanta especialització. I una altra derivació del que havia estat a la filologia és el grau en lingüística. Exemples del que fa 5 anys haguessin estat especialitats de la filologia. Ara són carreres des de primer. Reserva de places. D'aquí heu de saber que els estudiants de cicles formatius i batxillerat teniu reservat el 90% com a mínim de les places. 90% de les places. Però hi ha col·lectius especials. Si algun de vosaltres és discapacitat i té un certificat de 33 o més %, amb aquest certificat, presentant-ho en el seu moment, entra on vol. Amb un 5 pot entrar a la carrera que vulgui, perquè tenen reservat el 5% de les places. Passa bastant el mateix amb un estudiant que és esportista d'alt nivell o d'alt rendiment. I alt nivell és el que publica el BOE i alt rendiment és el que publica el DOC. Però són estudiants que no als 5 anys van guanyar un concurs de ping-pong, que alguns també vindrien amb el certificat del concurs de ping-pong, sinó que surten publicats al DOE o al BOC. Tingueu-ho clar. A la pràctica, un estudiant que és esportista d'alt nivell també entra on vol, excepte fer cafè, que és Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, a l'INEF, que és Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya. Cafè a l'INEF, 2 acrònims molt macos. Doncs excepte cafè a l'INEF, perquè molts estudiants que són esportistes d'alt nivell volen entrar aquí. I llavors normalment entren la meitat, una mica més dels que ho demanen, perquè no hi ha places per tots. Però als altres llocs poden entrar on vulguin. Però recordo, cal ser esportista d'alt nivell del rendiment o cal ser discapacitat. Pel que fa a la preinscripció, és potser el més interessant que us ha de quedar, perquè així entendreu com funciona l'accés i us respondreu vosaltres molts dubtes. L'exemple que us poso és molt senzill. Penseu que a Catalunya hi ha més de 40.000 places i 50.000 estudiants. Per tant, l'exemple reduccionista és: hi ha 4 estudiants que demanen medicina, 5 estudiants que demanen medicina i 4 places. No patiu, perquè a Catalunya hi ha més de 1.000 places a medicina. 2 places a la UB, una a la Pompeu i una altra a la Universitat de Girona, i 5 estudiants. Si hi ha 5 estudiants i 4 places, vosaltres que sabeu moltes matemàtiques veureu que un es queda fora. I això en inici és així. Un estudiant òbviament es quedarà fora, perquè va per nota, i el que es quedarà fora és el que menys nota té. I a sobre hem posat 5 estudiants que demanen el mateix. El primer només demana una cosa perquè ho té molt clar, però els altres en demanen 2 o més. Veurem l'exemple. L'estudiant, el número 1, que és l'Anna, demana medicina i entra. En Joan demana medicina i entra i ocupa la segona plaça de medicina de la UB. Per tant, la nota de tall a l'inici és un 12,158. Sí? Nota 158. Nota de tall de medicina a l'UB a l'inici. Què passa amb la Mireia? La Mireia demana la UB, no entra evidentment, i demana la Pompeu Fabra autònoma. I acaba entrant a la segona. Perquè és la que té nota. Quan agafem la Mireia li anem mirant les notes de tot. I per tant la nota de tall, com que només hi havia una plaça i l'ha ocupada ella, és un 12,042.
Sí? Fixeu-vos. En Daniel, què passa? Demana la primera igual que els altres, la segona, i entra la tercera, que és Medicina Girona. I a sobre es dona la casualitat que no sabem per què en Daniel ha demanat la Medicina a Barcelona, però ell és de Girona. Ell és de Girona i en canvi l'entra a la tercera Girona perquè primer ha posat Barcelona. Ell ho ha posat, no som nosaltres que li posem. Ell ho ha posat. I què passa amb l'Helena? Que està molt trista a casa plorant perquè no ha entrat enlloc. Penseu que podeu posar 8 coses. Primera cosa, podeu posar 8 preferències. I n'hi diem preferències perquè es posa amb l'ordre que vosaltres preferiu. La manera estratègica de posar-ho és les 6 primeres estrictament allò que voleu, no cal ni que tingueu en compte la nota, seria recomanable, però no cal ni que tingueu en compte la nota, i la setena i la vuitena allò que us sembla, si voleu per referències d'anys anteriors, que aquest any podríeu entrar. Les 6 primeres poseu el que vulgueu, setena i vuitena, allò que us sembla que podreu entrar. Sempre i quan el que demaneu estigueu disposats a matricular-vos, perquè hi ha gent que demana coses i si li donem no ho vol. Això no té sentit. Heu de demanar coses que esteu disposats a matricular-vos, encara que no hi hagi més remei. Llavors veureu què passa. L'Anna, pel que sigui, ha decidit anar a estudiar a l'estranger o anar a treballar o el que sigui, és igual. Doncs ha deixat una plaça lliure, perquè al juliol, del 16 al 20, com veurem en el calendari que veurem d'aquest any, només deixem matricular a l'Anna i en Joan, que són els que han entrat en primera. A la primera matrícula només deixem entrar aquells que han entrat en primera, que són 7 de cada 10, que Déu-n'hi-do. Només deixem entrar aquells que han entrat en primera. La Mireia i el Daniel saben on han entrat, però pot ser o que es quedin igual o que millori. Per tant, en Daniel no li cal perquè és de Girona, però imaginem que és de fora, que no llogui el pis fins que li donem definitivament. I llavors veureu com funciona el donar-li definitivament. Val? Per tant, la Mireia i el Daniel saben que tenen la segona i la tercera respectivament, però és provisional. Només pot passar o que es quedin igual o que millorin, mai cap enrere. O que es quedin igual o que millorin, perquè les notes de tall baixen i si té nota per entrar, doncs entraran. Llavors veureu, fem la segona tongada i resulta que la Mireia que estava a la segona, fantàstic perquè està a la primera, ha entrat a la primera. El Daniel que estava a la tercera, que estava a Girona, us en recordeu, ha entrat a la segona i també està molt content. I la que està més contenta que ho estan celebrant en Cava és l'Helena, que no entrava enlloc i que ara entra a Girona. Això ara és el que fem l'any que ve, serà el 26, 29 i 30 de juliol, ja comença a ser bastant definitiu. Ja comença a ser bastant definitiu. Els que tenen primera sempre és definitiu, però els altres ho és bastant. Primera cosa que m'interessa abans de mirar les dates. Ens hem donat des que hi ha la preinscripció a internet, penseu que la preinscripció a internet ja és des del 2001, però amb efectes pràctics des del 2010 ho vam millorar molt. Se'ns ha donat el problema del que n'hi diem suplantació d'identitat digital. I us explicaré 2 anècdotes reals. Trobarem contextos i trobarem persones i trobarem carreres, però són 2 anècdotes reals. Ens trobem el cas d'una noia que quan van donar els resultats de l'assignació, que aquest any com veieu aquí seria l'11 de juliol, va venir l'endemà plorant a l'oficina una noia molt brillant, que com vam comprovar la seva preinscripció el que ens deia era veritat, que ella havia demanat medicina i que l'últim dia, en aquest cas el 3 de juliol a les 6 de la tarda, algú li va canviar la preinscripció per filologia clàssica. I van veure, van comprovar, nosaltres tenim un sistema de contrastar tot allò que se'ns diu, que això era veritat. Tu pots canviar la preinscripció tantes vegades com vulguis, la que compta és l'última. Ell, evidentment, el 3 de juliol no ho va mirar-ho, perquè va donar per fet, jo ho he demanat perquè ho he de mirar, i el 3 de juliol a les 6 de la tarda li van canviar la preinscripció per filologia clàssica. Va venir plorant, estava molt afectada, cosa que entenc, però en tots aquests casos el primer que diem és que s'ha de fer una denúncia als Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra fan la denúncia, obren diligències i al final, amb un procés ordinari, és el jutge que decidiria què hem de fer, si té raó o no té raó. Primera cosa que heu de tenir en compte, si vosaltres podeu treure diners amb un caixer automàtic, amb una targeta de crèdit, podeu fer la preinscripció digital. És el mateix procediment, potser fins i tot encara més complex, el de la preinscripció. Hi ha més seguretat. Per tant, si vosaltres teniu un codi, aquell codi és vostre. Si vosaltres el doneu, a efectes legals és cosa vostra, però a efectes nostres sou vosaltres i a efectes del jutge sou vosaltres. Perquè nosaltres hem garantit el que diu la llei, que aquell codi ha de tenir una sèrie de garanties que una persona anomenada hacker no ha de poder intervenir. En aquest cas, què van fer?
Evidentment, com us podeu imaginar, això no va quedar així, va venir a portar la denúncia, la vam adjuntar a la prescripció, va tornar a venir un altre dia a veure'm a mi, va venir amb els pares, ens va explicar que, bueno, que potser que ella quan va començar la prescripció fins a mitjans de juny sortia amb un noi i que li havia donat la contrasenya, però que el juliol van trencar. I aquell noi, curiosament, van poder contrastar que estava matriculat a Filologia Clàssica. Òbviament, no cal ser molt intel·ligent per imaginar-se què va passar. Val? En aquest cas era tan evident que al setembre vam decidir canviar-li, perquè les diligències triguen gairebé un any. Vam decidir canviar-li i li vam arreglar. Si nosaltres no li haguéssim volgut arreglar, aquesta noia hagués perdut un any de la seva vida. Per tant, sobretot, molta cura amb el codi AccessNet. Ara ja heu entrat, teniu un codi donat, si el perdeu hi ha un sistema de recuperació, heu de recordar el correu electrònic que vau donar i en allà es recupera, però sou responsables vosaltres del codi AccessNet. I aquí hi ha una altra variant, que és el tema dels pares. Cada any tinc pares que venen a veure amb els seus fills, em venen a veure a mi com si jo hagués de fer d'àrbitre. El codi AccessNet és vostre i si considereu que la família ha d'intervenir, cosa que em sembla raonable i més tenint en compte que en molts casos paguen, els heu de deixar intervenir, però el que jo penso que no heu de fer és donar-los el codi. Si els vostres pares volen veure la prescripció, vine a pare, entrem, poseu el codi, tots dos aneu mirant, o amb la mare o amb qui sigui, i aneu mirant la prescripció. I si parleu i pacteu de fer algun canvi, el feu vosaltres, no us el fa el pare, el feu vosaltres, el canvi. Vale? Davant de l'ordinador el feu vosaltres i tanqueu vosaltres la sessió i aquell codi no es dona a ningú. Penseu que potser és el primer acte que fareu molts de vosaltres com a majors d'edat. És important que això ho tingueu clar i a mi que les famílies intervenguin en decisions tan importants em sembla molt bé, però si jo m'he d'inclinar davant d'una discussió que tinc molt sovint a la meva taula entre un pare i un fill o un fill i una mare, m'és igual, m'acabaré inclinant al major d'edat. I pot haver-hi un llindar que és si l'estudiant té 17 o 18 anys, que llavors haurem de mirar d'arribar a un acord, però en principi també m'hauria d'inclinar per l'estudiant que està en aquest llindar. Per tant, si hi ha problemes, jo m'he d'inclinar, evidentment, per la persona física, i en aquest cas jurídica, que és la persona que ha fet la preinscripció, que té un codi AccessNet. Aneu al tanto amb la suplantació digital, sobretot. Aneu molt en compte. No doneu els codis a ningú, perquè l'amic d'avui pot ser que l'amic no sigui l'amic de demà. Ja us he explicat un exemple. Hem tingut altres casos, Hem tingut altres casos. Per tant, que us serveixin d'exemple de que això pot passar. I que sentint-ho molt, si això passa, el primer que s'ha de fer, denuncia als Mossos d'Esquadra. És un delicte i per tant s'ha de fer una denúncia. Dit això, aquí veureu les dates més importants de la preinscripció i de les PAU. El dia 28 de juny tindreu els resultats de PAU, per tant podeu entrar a la preinscripció i continuar canviant coses fins al dia 3 de juliol. El que comptarà és l'última preinscripció que feu, és la preinscripció que compta. El que deixeu tancat és el que nosaltres farem servir. Un bon sistema és que no hem posat la data d'inici, que és a principis de juny, perquè si no tots els centres de secundària estarien connectats el primer dia a les 9 del matí i ens col·lapsen la màquina. Encara que hi ha 3.000 entrades, que són moltes, no arriba per a tots els estudiants de Catalunya alhora. Per tant, si algun institut vol fer-ho, pot fer-ho, però que ho faci un dia a les 10, l'altre dia següent, l'altre dia a la 1, el que sigui. Si vol buscar la data del primer dia, evidentment que està publicada i es pot acabar trobant. Però l'important és que es tanca el 3 de juliol. I aquí un altre advertiment. Cada any fem l'advertiment que el 3 de juliol a les 12 de la nit, perquè això ho diu l'administració electrònica, es tanca el procés de preinscripció. L'últim dia a les 12 de la nit. Però no us connecteu l'últim dia a les 12 de la nit. Vull que sempre ho dieu, l'any passat hi havia 40 persones connectades l'últim dia a les 12 de la nit. 40 persones que Déu-n'hi-do. Perquè si acabeu bé el procés, cap problema. Però si quedeu penjats, haureu de venir l'endemà plorant que no vaig poder acabar de fer la preinscripció perquè aquell dia a les 12 de la nit estava connectat i l'ordinador em va expulsar. Hi ha hagut gent que l'acaba a la 1 de la nit perquè pot ser que no es tanqui la sessió, l'ordinador continua funcionant i si es tanca bé queda gravada. I no queda gravada com a fora de termini perquè en principi queda gravada com a les 12 de la nit. Però sabem que hi ha gent a la 1 de la nit que ha tancat la preinscripció. No espereu l'últim dia a última hora, teniu un mes. Podeu anar a fer el vermut amb un cibercafè i fins i tot demanar croquetes si us ho feu tranquil·lament i us ho feu després de les PAU. El 17-18 de juny tranquil·lament, a casa, amb qui vulgueu, ho feu tranquil·lament. Si heu de canviar una cosa, ho canvieu, cap problema. Però el 3 de juliol, sisplau, a les 6, les 7, les 8 de la tarda, deixeu l'ordinador tranquil per la preinscripció. Els resultats són l'11 de juliol.
Fixeu-vos que ho fem molt justet perquè no hagueu de patir. Nosaltres en aquests dies ens costa moltíssim tenir-ho tot a punt perquè no són només els col·lectius d'estudiants de batxillerat, gent de fora, gent que ve de l'estranger, gent que ha de portar papers i tot plegat. L'11 de juliol donem resultats. La primera matrícula del 15 al 19 de juliol per aquells estudiants que han entrat en primera. Per aquells estudiants que han entrat en primera. La segona assignació el 25 de juliol i la matrícula de la segona assignació del 26 al 30 de juliol. Una altra conclusió. El mes de juliol, pels estudiants que volen anar a la universitat, és un mes hàbil. Heu d'estar aquí, a punt de fer la matrícula. No podeu enviar la iaia a fer la matrícula. Cada any a les secretaries hi ha alguna iaia de 80 anys que quan li diuen vagi a l'aula d'automatrícula, la pobra dona diu, què? L'aula de què? L'aula d'automatrícula on te trobarà l'ordinador. Cada any hi ha alguna iaia matriculant. No pot ser, és un acte personal. Heu d'intentar anar-hi vosaltres. Si no hi aneu vosaltres han de fer poders. I si després hi ha problemes amb la matrícula, que sempre n'hi ha, els problemes us haureu d'assumir vosaltres. Penseu que normalment el 12 de juliol es publiquen, com vosaltres rebreu un SMS o un correu electrònic dient que heu entrat, si ens autoritzeu, evidentment, jo us recomano que ens autoritzeu, veureu que hi ha unes sessions informatives a cada facultat. Llavors allà us expliquen de què us heu de matricular o de què recomanen que us matriculeu. El primer any que us matriculeu a la universitat feu cas del que us recomanin, feu cas. El segon any, quan ja coneixeu el bar, coneixeu a tothom, coneixeu a tots els professors, ja fareu el que voldreu. Però el primer any, sisplau, feu cas del que us recomanin. És la millor manera d'entrar amb bon peu a la universitat. Mes de juliol, efectes vostres, hàbil per la matrícula universitària. És un acte personal, personalíssim. I ara veureu el tràmit d'assignació definitiva del cas d'en Daniel, que havia entrat a Girona i era de Girona, però havia entrat a Girona a tercera. Ell l'11 de juliol ha vist que ha entrat a Girona. I què fa? El tràmit que n'hi diem assignació definitiva. És un tràmit que tu entres a prescripció i cliques assignació definitiva i et diuen estàs segur que vols assignació definitiva? I es veuen aquestes creuetes dient el que farem és això. I ho preguntem 3 vegades. Com la negació que Sant Pere va fer Jesucrist abans que el gall cantés. 3 vegades, 3. Abans ho fèiem 2 i mira, com que hi havia tantes instàncies dient ai, és que no me'n vaig adonar, ens ho fem 3. L'any passat també vam tenir la tira d'instàncies dient és que m'he equivocat. Doncs mira, si tens problemes amb el dit, el poses en un altre lloc. 3 vegades ho fem, i l'última diu és això el que vols? Sí, doncs vinga, doncs bo i així tenim instàncies. Què cal? Davant de dubte, davant de si jo no em vull quedar amb Girona, vull tenir la possibilitat d'anar a un altre lloc, doncs m'espero, i com veureu, si en Daniel s'hagués esperat, hagués passat a la segona. Si ho fa amb les dates que posem, que abans em sembla que es veien, del 12 al 16 de juliol, es quedarà amb la que té definitivament. Es quedarà amb aquesta definitivament. I es matricularà el dia 20 de juliol o el dia 19 de juliol, que és l'últim dia de la matrícula d'aquells que entren en primera. D'acord? És una possibilitat que tenim i de fet cada any hi ha 5.000 ciutadans que l'aprofiten. És una cosa que podeu tenir. Però en cas de dubte, feu el favor i espereu-vos. No us poseu nerviosos amb el dit. Llavors hi ha un altre tràmit que també us obliguem a fer, que és continuar amb el procés. Tots aquells de vosaltres que no han entrat a la primera, que no heu entrat en primera després del 25 de juliol, si voleu continuar estant amb un hipotètic bombo de places, heu de clicar. Si a mi m'ha tocat Girona, però ni que sigui el 15 d'octubre quan acabem la preinscripció puc anar a Barcelona perquè la nota de tall, com veureu, ha anat baixant, doncs si feu aquest tràmit us direm que podeu anar a Barcelona. És un tràmit que podeu fer. Vull continuar el procés. Si tu estàs a Girona i ja estàs bé en tercera, no cal que facis res. Si no fas res, et quedes en tercera i ja no et bellugarem mai més d'allà. Només en el cas que puguis ser bellugat i ho demanis, has de fer aquest tràmit. Ho seguiu bé? Les consultes de places, el 6, el 17, el 23 i cada 15 dies fins que tanquem. En el web ho teniu absolutament tot. Teniu aquest web que vam fer, que són els 10 passos que ha de fer una persona que vol anar a la universitat per triar bé. Teniu el posa't de prova de la meva companya Pilar Gómez, que fa les proves de les PAU d'anys anteriors. Us recomano que si no heu entrat ja hi hagueu entrat perquè és una cosa molt bona per anar-vos traient la por escènica. Quins exàmens es fan a la PAU i com es fan. L'accés.net, això ja ho heu fet per fer la prematrícula i aquí teniu el codi que abans parlàvem, guardeu-lo bé. Estudis universitaris, què i per què estudiar a Catalunya? Aquí hi és absolutament tot, tot.
Espero que alguna d'aquestes webs ja l'heu fet servir perquè estan pensades per primer i segon de batxillerat especialment. Què podeu trobar al web? Tot. El problema que tenim ara és que hi ha un accés d'informació que a vegades pot costar. Entenc que en temes de pau i prescripció és relativament fàcil. Si poses un parell de paraules clau vas a parar on ets. Però una cosa que també hi ha al web és el tema de beques. La Generalitat té les beques Equitat, que subvencionen com a molt el 50% del que val una llicenciatura un grau. El 50% del que val un grau. Els graus, pels que no ho sapigueu, van de 1.800 a 2.500 euros, aproximadament 60 crèdits, que és un curs. De 1.800 a 2.500. És el que val un grau. I amb això es calculem que es paga el 25% de la realitat. Calculem que un grau val entre 9 i 12.000 euros. L'altre és subvencionat amb els impostos. Per tant, aquí, 2.500 euros paguen el 25% del grau, esteu pagant el 25% del grau. Un grau amb màxima experimentalitat és 2.500 i un grau amb experimentalitat baixa 1.800. Un grau de història deu ser experimentalitat baixa, no? I un grau de medicina és experimentalitat alta. I enmig hi ha un altre nivell d'experimentalitat. Doncs si aconseguiu una d'aquestes beques, us subvencionen el 50% del grau. I llavors hi ha les beques del Ministeri, ja les coneixeu, que cada cop van més lligades totes les beques a notes, a mèrits. Hi ha les beques del Ministeri, que encara no han sortit i per tant no us en podem parlar, però que cada cop més van lligades a mèrits. Altres serveis, en el vostre cas dubto que us puguin afectar, que és per la gent que va a l'estranger i al cap d'uns anys torna cap aquí, perquè se li reconeixi el títol estranger. Jo he estudiat a Canadà, soc espanyol, soc català o soc britànic i he estudiat a Canadà i tinc un grau canadenc i vull tornar aquí. Amb el SARO l'ajudem a convalidar el títol, a que el títol serveixi a tots els efectes com un grau espanyol. I amb el Barcelona Centre Universitari per temes d'allotjament. La majoria sou de Barcelona, entenc que això no us afecta. I és una cosa consorciada amb l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat. També hi ha un portal i l'EducaWeb, que són portals privats que també us poden ajudar. Hi ha parts públiques, per tant hi teniu accés i us poden ajudar. I per últim, aquells que siguin discapacitats, hi ha la Fundació Prevent, per dues coses. Pràctiques, quan estàs fent la carrera, et buscaran, si és discapacitat, et buscaran pràctiques, empreses que estiguin adaptades per tu per fer pràctiques, i també per trobar feina quan acabis. Quan nosaltres ens veiem algun discapacitat demanant-nos ajuda, depèn de per què l'enviem a Prevent, per les pràctiques i per l'inserció laboral. Espero i m'agradaria pensar que hagueu anat al Saló, és el lloc que tots ens aboquem a Catalunya a donar informació. Si no hi heu anat i l'any que ve voleu canviar de carrera alguna cosa, aneu-hi, i recomano al vostre institut que els alumnes de l'any que ve els hi porti. És el millor lloc de Catalunya per informar-se. Totes les universitats catalanes, tots els departaments implicats en aquest tema, des de la primària fins al batxillerat i a la universitat, estem allà. Recomanem, evidentment, pels estudiants d'ESO i posteriors, però hi és absolutament tot. Aquest any hi havia un apartat per sortir a estudiar a l'estranger, un apartat molt gran, o per anar a fer una estada d'un mes o per estar definitivament durant un any estudiant el batxillerat o el que sigui a l'estranger. I una pinzellada d'optimisme. La pinzellada optimista vindria dita de que l'estudi protegeix de l'atur. Aquestes dades són tretes de la Fundació Barcelona Formació Professional, que és una fundació de l'Ajuntament de Barcelona. Les va donar l'altre dia. I d'aquí el que veureu és que l'atur actualment és d'un 22%, podria fluctuar més aviat cap al pessimisme, però que els estudiants de cicles estan un 5% sota de l'atur, i no parlem dels universitaris, que estan un 12% sota de l'atur. La conclusió és estudieu, estudieu i estudieu, i com més estudieu, més protegits estareu de l'atur. I si teniu la sort de treballar, per poc que pugueu també estudieu. Em sap greu dir-vos, per aquells de vosaltres que no us agradi, que us passareu la vida estudiant. Els vostres professors s'han passat la vida estudiant, han d'estar sempre en l'última i sempre estan estudiant, fent cursos reciclatge aprenent, i vosaltres també. Estudiar no vol dir només estudis reglats, hi ha moltes maneres d'estudiar i d'aprendre. Però la conclusió és l'estudi protegeix de l'atur. Amb això acabem i estem disposats a respondre a qualsevol pregunta que siguem capaços d'explicar. Gràcies. Sí. Què passa amb la situació?
massa bé. Et quedes. No. Tu tens uns terminis, vale? I aquests terminis són el juliol. Això és el plano de com queda el començament, us en recordeu? El plano de com queda el començament. L'Helena no es pot matricular perquè no entra enlloc, però la Mireia i el Daniel tampoc, perquè no entren a la primera cosa que han demanat. D'acord? Per tant, només es matriculen l'Anna i en Joan, que si no recordo malament era del 15 al 19, les dates que miràvem. Quan fem la segona assignació, que queda així, hi ha una correguda, com veieu, des de la Mireia fins a l'Helena. Aquests estudiants s'han de matricular el 26, 29 i 30. Tota la resta, o sigui la Mireia, en Daniel i l'Helena, s'han de matricular el 26, 29 i 30. Si no et matricules, dic el 26 perquè és divendres, 29 i 30, dilluns i dimarts. Si no et matricules, perds la plaça. Passarà el mateix que l'Anna. L'Anna no es va matricular, ni ens ho va dir el perquè no es matriculava. Senzillament no es va matricular. Al no matricular-se com quedava, va perdre la plaça. En cas que la primera opció d'algú sigui la tercera nota, tens més nota que la tercera opció que més nota. Sempre continua opció. Va per nota. No. Precisament m'interessa molt que entenguis això. Va per nota. Jo no començo a mirar en Joan fins que l'Anna no l'he col·locat. Si l'Anna l'hagués col·locat a la 8ª, li miro perquè va per nota. Li miro la primera, li miro la segona, li miro la tercera. Va per nota. Un senyor pot tenir la tercera i l'altre la primera. I la tercera la té perquè té la mateixa nota que el que té primera, o perquè té més nota més alta, o perquè té nota més baixa. Però va per nota. O sigui, sempre miro totes les preferències de l'alumne que per nota em toca mirar. Primer miro el que té un 10, després el que té un 9,99, el que té un 9,98 i tal. A veure, és un procés complex. Pensa que un sol moviment a la base de dades fa bellugar 3.500 persones, perquè et facis la idea. Uns perquè passen a bellugar-se, i allà on hi havia hi ha un empat de 3, perquè a Catalunya entren tots, hi ha un empat de 3, llavors deixen 3 vacants, aquestes 3 vacants es poden conformar amb 5, i alguns que no tenien plaça passen a tenir-ne. Hi ha un moviment de 3.500 persones per una sola plaça. Això fa en Joan provar i ens va sortir això, cosa que ens va deixar perplexos a tots perquè és una barbaritat. Però va per nota. L'alumne que té un 10 se li mira tot, després el que té un 9,99, després el que té un 9,98. Va per nota, independentment si ho demanis en primera o tercera o en 8ª, va per nota. Heu de tenir la seguretat i la tranquil·litat que mai no entra en una plaça, ocupar una plaça, una persona que tingui menys nota que una altra. Tantes preferències, tu estàs en tantes llistes i va rigorosament per nota. Això ha d'estar tranquils. Per això precisament es publiquen les notes de tall, perquè tothom pugui contrastar que allò que estem dient és veritat. Ningú pot entrar per sota la nota de tall. A veure, de col·lectius especials sí, per això us ho dèiem, hi ha discapacitats, hi ha esportistes d'alt nivell, però estudiants que van al mateix grup de cicles formatius i de PAU han d'entrar per notes. Hola, una pregunta. Un alumne que vulguis millorar nota a la fase específica al setembre, té opció o hi ha algun problema d'incompatibilitat de dates? Perquè no m'ha quedat clar. O sigui, sí, això, millorar nota al setembre, sí pot fer-ho. La millora de nota, sigui fase general, sigui fase específica, és una millora si es produeix que la persona consolida. Però el procés de preinscripció és un procés absolutament lineal cap endavant, no té marxa enrere, perquè és com si fos el joc de les cadires. Es van emplenant les places en funció, per això és obligatori que es matriculin els de primera preferència, perquè sabem quantes places han quedat buides i així es van emplenant. La convocatòria és convocatòria extraordinària de les proves i, naturalment, en la mesura en què les proves, les qualificacions no caduquen, les de la fase general, les fases específiques serveixen per 3 anys, per l'any que es fan les proves i 2 anys més. Si jo tenia només un 7 i al setembre hagués pogut entrar amb un 10, però vaig amb una titulació que ja no hi ha places, no me la donaran, no es desvesteix un sant per vestir-ne un altre, sinó que aquest 10 serà el que jo faré efectiu en la preinscripció de l'any següent. Sí, la preinscripció, les matèries de la fase específica, les matèries de la fase específica serveixen 2 anys. Si llegim la normativa diu 2 anys. Com hem interpretat aquí l'ús d'aquestes matèries de fase específica? El que jo examino el juny del 2013 em serveix per la preinscripció 2013, 2014 i 2015. El que jo examino
Per tant, aquest any la gent que va fer matèries de fase específica el 2010 no serveixen ja, perquè ja han passat aquest període de temps. Si jo m'examino al setembre, em servirà per la preinscripció de 2014 i de 2015 en el seu conjunt, perquè no em servirà per la del 2016 o setembre del 2015 perquè hagi anat una convocatòria darrere. La preinscripció agafa anys naturals. Per això nosaltres quan intentem parlar de les PAU de preinscripció sempre parlem en termes d'anys naturals. Ara estem en la preinscripció 2013 o farem les PAU de la convocatòria 2013, perquè si no sempre ens trobem a cavall d'una cosa. El curs pels estudiants de batxillerat és la cohort 2012-2013, però tot aquest procés que encetem, que tenim ja encetat, en part de proves que ja s'han fet o els que els hem explicat avui, és pel curs acadèmic universitari 2013-2014. Per això, anys naturals, 2013 em serveix fase específica, 2013, 2014, 2015. Imagineu-vos un estudiant que avui decideix fer cicles formatius, que fa la fase específica i la fase general. El 2015, quan acabi, la fase específica li servirà, però serà l'últim any que li servirà, el 2015. I això també us vull dir que no a tot arreu s'interpreta igual. Hi ha comunitats autònomes que diuen 2 anys vol dir 13 i 14 i s'ha acabat. Nosaltres sempre fem en cas de dubte a favor de l'alumne. És una norma jurídica. In dubio pro reo, en cas de dubte a favor dels reus o del condemnat, en cas de dubte a favor de l'alumne. La manera més senzilla de respondre en realitat la pregunta és dir, no hi ha reserva de places en la preinscripció per als alumnes de setembre. Al setembre es tanca la preinscripció, es fan les proves del setembre i s'obre uns dies de preinscripció, com la preinscripció de setembre, però ja només surten aquells centres on queden places. El que ja està matriculat i el que està cobert, si hi ha 200 places a física i física està tothom matriculat al juliol, evidentment al setembre ha caigut de l'espai de preinscripció aquest centre estudi de física de 200 places perquè tothom ja s'ha matriculat, tothom qui volia cursar els seus estudis universitaris. Podria repetir el termini de matriculació? Podries? Repetir el termini de matriculació a les universitats. De matriculació de les universitats? Ja tens aquí. Mira, del 15 al 19 de juliol és la matrícula obligatòria de totes les persones que se'ls ha assignat primera preferència. Recordeu el cas de l'Anna. L'Anna, que l'hem tatxada, la noia que tenia més bona nota dels que havia demanat medicina, no s'ha matriculat entre el 15 i el 19 de juliol. Per això aquesta plaça ha quedat vacant i ha corregut tota la matrícula de tots els altres 4 estudiants que anaven darrere. Què passa entre el 15 i el 29 de juliol? Quan s'acaba el 19 de juliol es torna a revisar quines places ens han quedat buides i aleshores per això es fa la segona assignació. En aquesta segona assignació, la matrícula serà entre el 26 i el 30 de juliol, és quan, per descomptat, novament els estudiants que han tingut que han millorat la seva posició i han passat de segona, tercera, quarta, han passat a primera, aquests per descomptat s'han de matricular, però ara ja tothom s'ha de matricular perquè si no es perden les places. És a dir, hi ha 2 moments diferents. La matrícula del 15 al 19 de juliol, obligatori matricular-se els estudiants de primera preferència. Els altres estudiants podem fer allò, m'ho miro, m'espero a veure què passa, perquè puc passar de 8ena a primera o de segona a primera. Clar, fixeu-vos que aquí hi ha una dada important, ja s'han conegut les notes de tall. Si jo estic a la mil·lèsima, jo vull anar a fer uns estudis que la nota de tall ha estat 9.500, jo tinc 9.499. I m'han donat només la segona, però la primera és aquesta que estic a una mil·lèsima. Fixeu-vos que tot el sentit comú fa preveure que és possible que hi hagi moviments, que alguna persona deixarà de matricular-se, m'espero, perquè la plaça que se us ha assignat mai la perdreu, només podeu anar a millorar. Però ara imagineu-vos que m'han donat segona preferència i de la meva primera preferència, un cop vistes les notes de tall, estic a 3 punts. Ho dic exagerat perquè així veieu la banda ampla. Fixeu-vos que potser és bastant improbable que millori, però a medicina, però tot i així que sigui bastant improbable, jo puc decidir en aquest moment, a dia 11 de juliol,
dues coses, de dir mai de la vida podré tenir primera perquè estic a 3 punts, per tant, el que us deia el senyor Prujà, assignació definitiva. I el que estàs dient a l'administració és, miri, sap què? A mi aquesta segona m'està fantàstic, per tant, ja m'està bé. I per tant tu et podràs també matricular. Però jo encara que estigui a 3 punts puc pensar, de més verdes en maduren, a mi la meva segona ningú no me la treu, m'espero a veure què passa el dia 25 de juliol. I què passa? No passa res. Que no has millorat? Et matricules del 26 al 30. Per tant, hi ha aquests dos moments entre matricular-se del 15 al 19 o matricular-se del 26 al 30. Heu d'estar a la guaita i valorar. Fixeu-vos que a vegades la diferència entre primera i segona, què pot ser? Jo vull estudiar medicina i en realitat és que, clar, com que dues coses al mateix nivell no les podeu posar, us heu de decidir què poso primera i què poso segona. I poses medicina UB, medicina autònoma, però és absolutament igual anar al clínic, per dir-ho d'alguna forma, anar al clínic que anar a Sant Pau o a la Vall d'Hebron, que és el centre vinculat a l'autònoma. I aleshores dius, bueno, m'han donat la segona, estic contentíssima, m'és igual. Però tot i així tu sempre et pots esperar a veure què passa. Però tingueu en compte que en la segona assignació ja tothom es matricula. Què passa? Els de primer queda clar que sempre estan obligats. En el segon moment tothom està obligat a matricular-se, però si et matricules i no dius res, és que ja t'està bé amb el que t'has matriculat. Aquest botó, recordeu que deia, escolti, que jo vull continuar estant jugant en el bombo, apliques el botó i encara que tu t'hagis matriculat de segona, si a primers de setembre resulta que per la matrícula han quedat vacants, la teva matrícula, el que tu has pagat com a matrícula a l'autònoma, et serà canviat per poder anar a la UB. Però sempre i quan hagis dit, jo vull continuar formant part de la partida. És com una partida de pòquer, vaja, ho dic així en to col·loquial. O mires i dius passo o t'impliques en el joc. A veure, per acabar-ho de rodonir, fixeu-vos l'exemple que hem posat, el top 10, que són el top 8, vaja, els 8 estudis que tenen nota de tall a l'inici. Fixeu-vos el primer, que té 20 places, i la nota de tall baixa d'un 12.544 a un 12.358, baixa 2 dècimes. Boi, que només té 20 places, baixa 2 dècimes, això pot ser una o dues persones. O bé que han clicat el botó, aquesta segur que han clicat el botó de vull continuar, perquè si no, no les haguéssim cridat. De tota la gent que pot clicar el botó vull continuar, només el clica 6 de cada 10. Hi ha un 40% que els està bé allà on estan, ja s'obliden de tot, es queden matriculats on volen. Però hi ha un 6 de cada 10 que cliquen el botó vull continuar. Fixeu-vos medicina de la UB, ha baixat mig punt. Ha baixat mig punt. D'un 12.300 a un 11.800. Però en canvi, Administració i Direcció d'Empreses de la Pompeu Fabra no ha baixat ni una mil·lèsima. L'explicació d'això és perquè sempre correm un risc. Si hi ha 40 places no enviem 40 persones, enviem 42 o 43, perquè sempre sabem d'un any a l'altre més o menys què pot caure. Sempre correm un risc que acostuma a ser o just o una mica per sota. Però aquí ha quedat ple de bones a primeres. No ha entrat ningú més dels que vam enviar a l'inici. I aquí teníeu els 3 exemples del que pot passar. Alguns bastant, altres poquet i els altres res. Més preguntes? No? Doncs moltes gràcies.